Bona tarda a tots els mitjans de comunicació que feu seguiment de, de la roda de premsa després de la reunió que hem fet del comitè tècnic per fer tot el seguiment del de, problema de la dana aquí a, a Catalunya. De fet, continuem encara en estat d'alerta, el que vol dir que hem de fer una crida al conjunt de la població a mantenir i estremar la precaució, evitant desplaçaments innecessaris, allunyant-se de rieres i barrancs, encara que no plogui, és a dir, encara que no hi hagi pluja o sigui un moment en el que no plou, hem d'evitar apropar-nos a, a aquests entorns. I també demanem la suspensió de totes aquelles activitats esportives, encara que siguin de, de, de competició, que es donin en la zona afectada per aquesta intensitat de pluja i per aquesta alerta, és a dir, a Ribera d'Ebre, Baix Ebre, Baixebra, Montsià i Terra Alta. Aquest és una de les qüestions que crec que cal remarcar. És veritat que tots volem continuar fent vida normal, que volem continuar amb les nostres activitats, però és, també és ben cert que estem sota una situació d'alerta inuncat i que, per tant, hem d'extremar totes aquelles mesures de precaució i d'autoprotecció que porten implícita doncs, aquesta reducció de la mobilitat i evitar tots els desplaçaments que siguin eh, innecessaris.